Vadell fa molta noda. Sí, 3 finestres, 4 finestres. Casa por esa, Sí. Ja diré tots els que m'agrada pujar per guanyar el llibre. Gràcies a tothom, també als entrenadors que no s'han fet, que puguem guanyar la lliga i gràcies a ells ara som campions de lliga. No, sí!
nou. Nou passat, vinga, nou passat. Passar-li el tindrà un canal. Vinga, que per això treu un poc l'arra. Això ja tot igual. Vinga. Domani teniamo giusto minuti, che ci siamo campioni. Si pot ser, si te jugant a treballar amb allà, però no ho estic compromès, si no després ahir no me veu. Bien fuerte, ¿eh? Escolta, plantegem els sumos per després. Perquè pagueu per tots, vale?
Bien, Campos. Venga.